res roman per més temps en la nostra ànima que la llengua que heretem. Allibera els nostres pensaments, revela la nostra ànima, endolceix la nostra vida. Totalment cert. Una mica l'esperit que anima el retir és aquest, que és el tercer d'una sèrie de retirs per a persones que pateixen per la seva llengua, que poden ser parlants de la llengua, persones del carrer o activistes de qualsevol llengua minoritària de la península ibèrica. Doncs tenim el català, però tenim l'occità, l'aragonès, l'asturià, el basc, el gallec, i que també l'hem extès en aquest retir a altres llengües minoritàries romàniques d'altres països, com poden ser el sard, a Itàlia, el friülà, el ladí, el cors. I la idea és crear un espai segur perquè aquest malestar que algunes persones portem a dins lligat a la llengua pugui sortir, es pugui fer visible, puguem fer tribu, posar-nos en un mode més vulnerable, perquè com que aquest tema és tabú en societat i no se'n parla, doncs a vegades cal un espai més tranquil, fora de la societat, en un lloc rural, natural, per poder parlar i focalitzar només en aquest tema i fer aquesta cosa que els grups fan per si sols, que tenen un efecte terapèutic i màgic de curar els altres simplement pel fet d'estar i d'escoltar.